màgic de les muntanyes és el Nadal. És el Nadal a la Seu, és el Nadal amb l'esperit pirinenc, amb els nostres éssers mitològics, amb els mineirons, amb els escrofos, amb els tions que tenim també per tota la Seu. Per configurar aquest món màgic de les muntanyes és clau la participació ciutadana en la seva plenitud. Aquí, en el món màgic de les muntanyes, intervenen totes les entitats, des de la Unió de Botiguers, l'Associació d'Empresaris, l'Associació de Veïns del Casc Antic i Botiguers, i moltes més altres persones, també individualment, que posen el seu granet de sorra, i entre tots doncs, configurem aquest cúmul de màgia. Tenim una iniciativa molt especial, que fa molts anys que funciona i que doncs, és molt entranyable, i és que doncs, hi ha molts veïns i moltes veïnes, especialment del barri de Vinyets, i barri Vinyets i Centre, que el que fan és apadrinar cartes de nens i nenes de la nostra ciutat, en aquest cas del nostre barri, cartes que han estat seleccionades, per en aquest cas doncs, per les escoles també, les escoles del barri, pels serveis socials, i han identificat una sèrie de nens, i el que fem és rebre aquestes cartes i ajudar, com dèiem abans, aquests voluntaris i voluntaris, el que fan és ajudar els Reis Mags doncs, a complir els desitjos d'aquests nens i aquestes nenes, que escriuen les seves cartes, que fan les seves demandes, i el que fem és doncs, recollir-les i doncs, complir o ajudar els Reis a que es compleixin. El que volem és que tots els nens i totes les nenes de la nostra ciutat doncs, puguin complir els seus somnis amb igualtat d'oportunitats, i sí que demanem cartes diverses. No? Òbviament no pot faltar una joguina, perquè, com deies, és el moment de la màgia, de la il·lusió, el Nadal i la cavalcada de Reis, i els Reis doncs, és aquest moment tan especial, on les joguines també són molt importants, també i són educatives, però per altra banda, doncs, altres necessitats que puguin tenir els nens i nenes i que també els fa il·lusió, doncs, com una peça de roba, unes bambes i doncs, hi ha algun material escolar no? que necessitin o que també els hi faci il·lusió tenir. Cada català llancem de mitjana 35 quilos d'aliments en bon estat a l'any, i aquests dies de Nadal doncs, aquesta dada doncs, es fa palesa, per tant recomanem també com a propòsit comprar qualitat, comprar proximitat i evitar aquest malbaratament. Al mateix temps passa el mateix en els envasos, tota la compra responsable en la tria de productes, doncs, tenim moltes artesanies o botigues de proximitat on podem minimitzar aquesta generació d'embalatges, d'envasos. L'Església de la Pietat, doncs, una important iniciativa per 5 entitats socials de la ciutat, en què s'ha posat doncs, un espai expositiu de mercat d'ocasió, de mercat de productes de reutilització, de segona mà, de segones oportunitats, del treball d'aquestes 5 entitats. Per tant, és una aposta clara per aquesta economia social i solidària, i per tant un nou propòsit també seria visitar aquesta botiga, així com les altres que tenim també d'iniciativa privada de tota la ciutat. El que es pretén doncs, és una diferenciació i també atraure doncs, públic d'altres llocs perquè vinguin a conèixer la Seu, que vinguin a conèixer el món màgic amb tots aquests elements distintius que tenim. Com hem dit, els tions, els mineirons, els escrofos i tot el que hi ha al voltant també doncs, amb el comerç també implicat, amb els seus aparadors, amb els establiments, amb els restaurants també, que per exemple fan sobrets de sucre també amb els mineirons per als col·leccionistes i com dèiem abans, jo crec que la fortalesa del món màgic és la implicació que hi ha de tota la ciutat al seu darrere, que se l'ha fet seu, i alhora doncs, aquesta diferenciació respecte al que és el Nadal arreu, sinó és un Nadal diferent.